El nou barri de València, situat al costat de l'Hospital de Fe, està quasi a punt. Turianova suposarà una expansió de la ciutat. Més de 10 tassels, zones verdes, equipament educatiu, esportiu i una àrea terciària integrada per un gran centre comercial i dosi. Així serà l'edificació que espera convertir-se en el barri de moda de València. Me parece bastante interesante y bastante de cara al futuro muy atractivo. A mí me, me llamó mucho la atención el tema del Smart City, y las casas domóticas. ¿Vale? Y entonces, bueno, todas las zonas comunes y el poder tener un barrio con bastante zona verde. Darrere de gran parte del megaproyecto estroba la promotora Asentor. Son grandes desarrollos, no vamos a parcelas pequeñas, vamos a grandes desarrollos que hagan nuevos modelos de ciudad y consideramos que Valencia necesitaba este nuevo empuje y este nuevo modelo de ciudad para para sus habitantes. Turia no apostar por ofrecer pisos modernos a un precio accesible. Entre los Chens de del 8 Torres de Acuasentor, Montes de yes son de protección oficial. Y las calidades prácticamente son idénticas a la vivienda libre. No hacemos diferencias notables entre entre vivienda libre y protegida. Queremos que todas nuestras viviendas tengan calidad, independientemente de a quién, de a qué. Nicho Baian, vayan dirigidas. Un gran barri alça des de zero en una zona de trànsit conflictiva podria congestionar més en cara les principals arteries de la zona sud de València. Per això la promotora també està dissenyant millores en les infraestructures. Per evitar la congestió del trànsit i millorar els accessos al nou barri de Turianova, s'estan habilitant tres carrils ací al pont de Malilla i s'esperen que estiguin acabats en les pròximes setmanes. A més, s'espera que pugui passar per ací la línia 12 de Metro València. Les obres encara no han finalitzat, però ja s'ha venut la meitat dels habitatges disponibles. Llevamos un 50% de del edificio vendido, no hemos el, eh no hemos empezado todavía a edificar y tenemos un montón de ventas. Eh de dos dormitorios ya los tenemos todos vendidos. Queden pocos meses perquè els primers veïns de Turia Nova en el nou barrio. Se espera que en el mes vinent de març els primers habitatges dels gratacels les seues portes als nous inquilins.